Hola, benvinguts al nostre podcast Més enllà de la malaltia. Jo sóc la Gina. I jo sóc en Gabriel i avui us presentarem el nostre primer episodi, que és l'impacte emocional del diagnòstic. On parlarem bàsicament de les emocions i com afecta tant, en aquest cas, al pacient mateix, però als nostres següents episodis trobarem com parlarem de l'impacte emocional a la família i les solucions i de més que hi ha. Ara us explicarem les emocions més comunes, on podrien trobar, per exemple, la negació, que és el primer escut emocional que hi trobem quan reps alguna notícia que tu no estàs d'acord o directament no et creus. També estaria la por a saber si et ficaràs bé, si no, si això és el fi de la teva vida o què passarà, també una mica barrejat amb la incertidumbre, potser. També el que passarà amb la teva família, no? Al final, sí. Deixar-la, per exemple, hi ha casos on una persona, per exemple, té 20 anys i li diagnostiquen càncer i, doncs, no sé, o una persona amb fills. Què passarà amb els teus fills? Això és una por que jo crec que és bastant comuna de sentir. Després trobarem la tristesa, que bàsicament és molt més normal, ja que dius, potser s'acaba aquí la meva vida o no. Bueno, també és molt comú sentir ràbia o frustració de no entendre per què et passa a tu i no a una altra persona, de que no és just, sentir-te com que no entens la situació, saps? També pots sentir confusió, de dir, potser portes un any, 5 mesos o el que sigui, el temps que sigui, i dir, ja no puc més, i tindrà una barreja d'emocions i una confusió al final dels pensaments que tu tens. Sí, potser no saber com expressar o saber el que t'està passant. Després també trobaríem el xoc, que en els pròxims capítols trobarem a persones que nosaltres coneixem que no han patit l'enfermetat directament, o sí, però que l'han tingut molt a prop, a algun familiar. Jo diria que quasi bé tothom ha tingut algun familiar o algun conegut que ha patit aquesta malaltia, i el xoc és normalment la reacció més comuna de quedar-te de piedra. Una altra emoció, no és una emoció com a tal, però és una situació on moltes persones que pateixen aquest tipus de malalties, que és sentir-se sol, ja que dius, ningú em podrà ajudar ni ningú em podrà treure d'aquí si no és la gent creient Déu, per exemple, o el metge, o qui sigui, o tu mateix, i llavors com que t'encierras en ti mismo i no demanes ajuda ni busques un suport, sinó que simplement lluites tu sol i ja està. També hi ha persones que es poden sentir així, perquè ja d'abans estaven soles, ja sigui per motius, personals, de que no tenen relació amb els seus fills, de que viuen molt lluny, o que tenen ja alguna malaltia prèvia, com pot ser, l'Alzheimer o el que sigui, i el càncer només fa que empitjora la situació. Després, també per a aquests casos on, per exemple, hi ha una persona sola o et sents sol i sents que potser no li vols carregar això a la teva família, i doncs per a aquest tipus de problemes hi ha ajudes, sí. Com per exemple Oncolliga, és com una associació per ajudar persones que estan passant per aquesta situació. Sí, d'atenció psicològica, on fas tallers i activitats per millorar el benestar i la qualitat. També trobaríem la Fundació Càlida, que és situada al costat de l'Hospital de Sant Pau, i és un espai obert i gratuït, o sigui, la majoria d'aquestes ajudes solen ser moltes gratuïtes i solen estar molt bé per persones que en realitat les necessiten, i jo, per exemple, conec gent que ha sortit d'aquest tipus de malalties gràcies a aquest tipus de fundacions on et donen aquest suport. Bàsicament això, recalcar que dintre d'aquesta malaltia o qualsevol problema que tens a la vida, si pots, demanar ajuda, perquè la salut mental és molt important. I si creus que la teva família no podrà, no li vols carregar, com he dit abans, aquest pes,
doncs ajuda professional que per alguna cosa està i ningú t'ajudarà més que una persona que és professional i tracta aquest tipus de problemes tots els dies. Podeu trobar totes aquestes associacions a la descripció del vídeo, que les posarem tots amb l'enllaç i tal, per si algú necessita o li interessa. I també hi ha un càncer que es parla bastant d'ell, que és el càncer infantil, i també hem trobat una altra associació, que és la AFANOC, a nivell català, que és aquesta associació, i també teniu a la descripció l'enllaç. Doncs jo ara us explicaré la meva experiència personal, que va ser amb la meva besàvia, l'any 2022, on bàsicament jo pensava que era la seva edat, que ja tenia els seus anys i tal, i que era llei de vida, però a la recta final de la malaltia em vaig enterar que tenia càncer. Bueno, ella ja patia càncer de pell, però l'anava com controlant i tal, però finalment va patir càncer de pulmó i va morir d'això. I jo recordo la notícia com un xoc de dir, i la negació que us hem dit abans, de dir no pot ser això, tal, no sé què, i dir, perquè no és el mateix quan ho veus de fora que... Quan ho estàs patint. Sí, que qualsevol persona coneix algú que ha patit aquesta malaltia, aquesta malaltia, o qualsevol amic o familiar o que sigui. Fins que no et passa no ets conscient del tot. També el més important i que és el missatge més important és que si alguna vegada et passa que estiguis amb la teva família, tots junts, és un moment on teniu que esteu tots patint el mateix, sí, i és on teniu que estar units de veritat i donar-vos suport entre tots i sobretot estar per la persona que ho està patint, que és la que pitjor ho està passant. Aquell recolzament de part de la família. Sí, i a més, si per exemple, com hem dit abans, recorria a ajudes, com les associacions que us hem donat abans, on bàsicament faran que el procés sigui una mica més fàcil dintre del complicat i dolorós que és. També el més important és que ningú llenci la tovallola ni quan porti 2 anys, per exemple, en la malaltia, o en un mes. Exacte, perquè tot el que penses no només t'afecta emocionalment, sinó en el teu cos. Si estàs pensant, jolín, em ficaré malalt o no sortiré d'aquesta, doncs al final és el que passarà, perquè és com que ho estàs manifestant d'alguna manera i el teu cos percep aquestes emocions negatives i al final això és el que et crea acabar pitjor del que ja estaves. Sí, l'àmbit emocional i psicològic juga un paper molt important en aquesta malaltia, ja que és de les pitjors que pots patir o pot patir qualsevol persona que coneixis i que li tinguis algun carinyo, algun afecte, i més si és un familiar teu com pot ser, jo què sé, la teva mare o el teu avi, i sobretot tens que estar allà perquè aquella persona està patint moltíssim, ja no físicament sinó psicològicament, perquè també els metges juguen un paper molt important en com et diuen aquesta notícia del diagnòstic, on tenen que ser humans però també tenen que ser realistes. O sigui, per exemple, perquè hi ha casos on, jo què sé, una persona de 34 anys, 35, o que sigui, pateix amb fills, amb parella, amb una vida tota per davant, o que sigui, doncs és molt important com et comuniquen aquesta notícia i que sobretot no et donin falses esperances si és, en el pitjor dels casos, un càncer terminal, de dir-te et queden 4 mesos de vida, disfrutar el màxim que puguis, que t'ho diguin amb la més i màxima humanitat possible, ja que és molt important també com reps aquesta notícia i com la afrontaràs, ja que el xoc, com ha dit abans la meva companya, o ho he dit jo, o també ho hem vist en altres testimonis, on hem pogut veure que el xoc és el més comú dintre d'aquesta malaltia. Sí, no assimila el que t'està passant, perquè no t'ho esperes. Hi ha persones que, per exemple, són més propenses, com les fumadores, que
és com que tenen més probabilitat de tenir, per exemple, doncs, càncer de pulmó. Però hi ha gent que és esportista, que es cuida i de cop i volta es fa, jo què sé, una radiografia o qualsevol cosa, on veu que té un tumor o que té alguna cosa estranya i de cop i volta li diuen, pum, tens càncer, i et quedes com, hòstia. Sí, perquè no tampoc ho hem t'esperaves. anomenat abans, també el tipus de càncer té molt a veure en... Bueno, ja la paraula càncer ja em dona por de per si, per tot el que escoltes, o ho vius, o ho has viscut, o com he dit abans, ho has escoltat. Sí. Aquesta paraula dona molta por, però... I tot i ser una malaltia tan comuna, mai t'esperes que et passi a tu o a alguna persona del teu entorn. I a més el no tindre cura com a tal, o sigui, hi ha el tractament, la quimioteràpia, per exemple, però hi ha càncers molt agressius, com poden ser el de pàncreas, el de pulmó, de colon, hi ha moltíssims, que doncs són molt greus i que no tenen una cura al 100%, i a més la quimioteràpia és una... Que és molt probable que no es pugui curar, vaja. Perquè jo abans no ho he dit, però la meva besàvia no s'havia fet el tractament, ja per motius que diré en el següent capítol, que tracta de l'àmbit familiar. Bueno, doncs com a conclusions us diríem que si esteu patint per aquesta situació, si us plau, demaneu ajuda. Si teniu el recolzament de la vostra família, amics, parella, el que sigui, doncs perfecte. És molt important per no sentir-se sol, per poder afrontar la situació millor. I bueno, si es pot, doncs, intentar tirar cap endavant i superar-ho. Sí, doncs com a conclusions per la meva part, doncs el que ha dit més o menys la meva companya, és molt important, com hem anat repetint al llarg del capítol, sobretot estar acompanyat, si estàs amb la teva família i et dona el recolzament necessari i tu sents que la seva ajuda, doncs ja està, ja és més que suficient. Simplement que tu et sentis doncs, recolzat en aquest procés. I si no és així, doncs buscar, com hem dit abans, les associacions, buscar aquest tipus d'ajuda que és molt important i que segurament t'ajudi a poder lluitar més, o fins i tot si has perdut aquestes ganes de lluitar, tornar a agafar-les, ja que veuràs a persones que probablement estiguin en la mateixa situació que tu i que és... També si no et sents còmode amb la teràpia individual, també existeix la teràpia grupal, on pots parlar amb altres persones, no només ja abans de rebre el diagnòstic, sinó en el cas de que ho hagis superat, també hi ha grups o les mateixes persones de l'entorn que ho han patit, doncs poden anar a teràpia per intentar com recuperar-se de la situació que han viscut. Sí, jo crec que en aquest cas és bastant més beneficiosa la d'en grup, ja que trobaràs a persones que estan en la mateixa situació que tu i moltes vegades no sentir-te l'únic en el món que està patint això t'ajuda a dir, vale, tal. O, per exemple, si trobes una persona de la teva mateixa edat que doncs, segueix lluitant i tu havies perdut aquestes ganes, doncs et pot animar a dir, vale, tal. Continuo cap endavant. Sí. Bueno, doncs aquest podcast l'estem fent perquè aquest any la Marató de TV3 la temàtica és el càncer. Llavors, us agrairíem que si podeu, sigui amb 1 euro, 2 o 3, col·laboreu amb aquest número que us deixarem en la pantalla, aportar el vostre granito d'arena i doncs aquestes donacions aniran dirigides cap a la investigació. Sí, la investigació del càncer, i també cal dir moltes gràcies a Ràdio Tordera per aquest espai i fins aquí el podcast.